Ens acompanya Pablo de Borriol, 22 mesos sense jugar a pilota. Què donaries per tornar a vestir-te de blanc? Pues l'únic que vull que és disfrutar de la pilota i jugar sense dolor. És el que demana ell abans. Era l'estiu del 2017 quan Pablo estava passant pel millor moment de joc de la seva carrera. Havia superat 3 eliminatòries de l'individual i li van aparèixer unes molèsties que el van dur al quiròfan a començaments de 2018. Els primers dies pareixia que mai havia jugat a pilota, com si començara de zero una altra vegada. I de veure'm aixina a saber jo el que jugava, dic, jo no sé si podré tornar a jugar al nivell que jo tenia. Des de fa uns mesos, Pablo està recuperant la massa muscular i avui ja ha tocat pilota al trinquet. Estem treballant és que ell puga tirar-li per dalt, puga pegar-li a voler, a impactar a bot i braç fort en unes condicions òptimes per a poder tindre un nivell de professional. Si tot va bé, Pablo vol reincorporar-se al circuit professional al mes de desembre.